Milers de manifestants tallen la C-58 en protesta per la sentència del Tribunal Suprem. Abans, unes 5.000 persones es concentraven al Raval de Montserrat per mostrar el seu rebuig a la decisió judicial. D'altra banda, Meritxell Lluís, la dona de Josep Rull, qualifica la sentència com a política amb l'objectiu d'atemorir la gent. El govern municipal té previst augmentar la pressió fiscal l'any vinent. La seva proposta d'ordenances contempla un increment del 5% en l'IBI i la taxa de residus, i del 2% en l'IAE, la plusvàlua i els guals. Aquests canvis impositius suposaran per l'Ajuntament de Terrassa gairebé 4 milions d'euros més d'ingressos. La previsió és fer un ple extraordinari el 30 d'octubre per aprovar les ordenances fiscals i també el pressupost per l'any que ve. Terrassa és un dels 15 municipis de Catalunya que participen al projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans. El projecte ha portat 3 activistes internacionals fins al Teatre Principal per explicar la seva experiència davant 600 estudiants de 5 centres de secundària. Bona tarda. Terrassa ha sortit al carrer de manera multitudinària aquest dilluns al vespre per rebutjar la sentència condemnatòria del Tribunal Suprem pel procés. Milers de persones es van concentrar al Raval de Montserrat i tot seguit es van manifestar fins a arribar als jutjats i posteriorment fins a l'autopista C-58. Milers de manifestants tallen la C-58 en protesta per la sentència del Tribunal Suprem pels acusats independentistes. Durant més d'una hora i sota la vigilància dels Mossos, els manifestants han tallat l'autopista en el punt on conflueix amb la C-16, afectant també el trànsit de la Nacional 150 i provocant un important col·lapse a una de les principals entrades de la ciutat. Abans, unes 5.000 persones s'han concentrat al Raval de Montserrat per protestar per la sentència del Suprem feta pública aquest dilluns al procés independentista. Una sentència que les entitats sobiranistes rebutgen d'arrel. El que ha fet l'Estat espanyol amb tots els poders associats ha sigut institucionalitzar una repressió d'una manera burda, barroera. Per tant, creiem que això no cal. L'absolució és una solució, sí, és una solució política que tindrà conseqüències legals, però és que el judici mai s'hauria d'haver fet. Aquesta sentència és evidentment una sentència injusta, especialment en el cas del Jordi Cuixart, perquè és una sentència no només a uns polítics que van fer el que se'ls va demanar que van fer, sinó que és a la societat civil, és una sentència a la societat civil, a tots nosaltres. Qualsevol dia ens pot tocar a nosaltres. Amb les bases d'aquesta sentència, el que l'Estat espanyol o el que la justícia espanyola pot aconseguir és que, per exemple, demà, amb un desallotjament de la PA, els condemnin a 13 anys de presó. O que els avis aquells que estaven a Múrcia, que estaven a les vies de tren, que protestaven, també. A banda de les consignes per l'absolució dels presos i en favor de la independència, en l'ambient hi havia un generalitzat sentiment d'indignació. Que ha sortit el que ha sortit, que ha sigut massa dura. Absolució és el que es necessita. No tindria que haver hagut sentència. Són uns venjatius. Purament és una venjança de l'Estat contra Catalunya. És pura i durament és això. I estem molt, però molt indignats. Molt. És molt injust. Per part del govern d'Espanya no s'està respectant gens els drets de les persones i no em sembla bé. Ja no és un tema d'independentisme o no, és una cosa d'ètica i de valors i de sincerament, si persones que per exercir el seu dret a la democràcia han d'estar a la presó fent condemnes com si haguessin matat a una persona o violat fins i tot a una dona, em sembla denigrant en ple segle XXI. Com tothom estem aquí doncs, perquè estem indignats pel que ens està passant en aquest país des de fa 2 anys i el motiu és que veiem que això demà serà pitjor i demà serà pitjor i si entre tots no fem alguna cosa, doncs bueno, com a mínim hem de donar la nostra veu de que no estem d'acord. Llàstima que l'Ajuntament no ens faci cas, perquè estaria bé que el nostre Ajuntament que digués alguna cosa, com penjar la pancarta que estem reclamant des de fa 2 anys.
Els cants de cada dia han seguit la lectura d'un manifest en favor dels presos i de rebuig a una sentència que els concentrats consideren injusta. Entre consigna i consigna, les dues colles castelleres de la ciutat han fet dos pilars mentre es cantava el cant dels segadors. Després, els manifestants han sortit en direcció a la Rambla fins a arribar als jutjats i finalment tallar la C-58. Per cert, la dona de Josep Rull, Meritxell Lluís, diu que la sentència és política amb l'objectiu d'atemorir la gent. Amb tot, es mostra convençuda que la condemna no frenarà la mobilització ciutadana, sinó que aquesta continuarà i de manera cívica i pacífica com fins ara. Meritxell Lluís assegura que Josep Rull i la resta de presos continuen ferms i determinats malgrat la duresa de la decisió del Tribunal Suprem. El primer moment és allò quedar-se molt aturat, no? De dir aturat i perplexa, seria potser la paraula més escaient, però després que vam tornar-hi a parlar, doncs estan ferms, estan serens i molt determinats, no? I això ho dona el saber, doncs, que no han comès cap delicte, no? És una sentència que el que pretén és que tinguem por, que callem, i jo crec que ara més que mai hem de dir, escolta, no tenim por, no ens blincaran i nosaltres seguirem endavant. Com poden condemnar 10 anys i 6 mesos per no deixar amarrar un vaixell, per fer uns tuits i alhora i deixar dos espais, doncs, depenent del departament, pel referèndum. El que s'acaba derivant d'aquesta sentència és que pot ser sediciós des de la butaca de casa teva, sentat al sofà, d'allò que es va desprenent, no? La quarta. Limitar absolutament el dret a la reunió, dret a la llibertat d'expressió, tot un munt de drets que dius no s'entén. Hem de sortir al carrer de la manera catalana, no? És a dir, la manera catalana vol dir que ho fem democràticament, cívicament, pacíficament, i això ho hem de seguir fent, no? Ens volen que callem, volen que no diguem res, que ens quedem a casa, i jo crec que justament el que hem de fer és tot el contrari, sortir al carrer i expressar que aquesta sentència el que atempta sobretot és a la democràcia de tot l'Estat. A tot això, el mateix grup municipal de Meritxell Lluís, concretament Junts per Terrassa, ha criticat l'alcalde perquè només s'ha limitat a fer una declaració institucional després de saber-se la sentència del Tribunal Suprem. Els independentistes reclamen més gestos. El grup municipal de Junts per Terrassa demana que s'aturi l'activitat política municipal en protesta per la sentència del judici al procés. En conseqüència, ha explicat el seu president, Miquel Samper, també demana posposar el ple de pressupostos, no pas el d'ordenances, perquè està subjecte a uns terminis legals que s'han de respectar. Aquesta és la petició que ha fet Samper a l'alcalde Jordi Ballart, de qui ha criticat que només fes una declaració institucional poc després que es conegués la sentència del Tribunal Suprem. Els independentistes reclamen més gestos en una situació que diuen és excepcional. Que el senyor alcalde digui que això s'ha de resoldre en diàleg, ho sap tothom. Que el senyor alcalde digui una abraçada al senyor Josep Rull i a la Meritxell Lluís és una qüestió que queda molt bé. El que realment seria qüestionar la sentència, qüestionar el que s'ha retorçat l'estat de dret, com us explicava abans, per part d'un ajuntament que representa la tercera ciutat de Catalunya, seria el cessament de tota l'activitat política. No fer-ho és caure en el discurs de Ciutadans, que vol dir que això és l'estat de dret, o, per exemple, algun tuit desagradable que hi ha hagut d'algun membre del PSC, crec que el senyor García, en el sentit de dir que qui l'hace la paga. Considerem que l'Ajuntament no està a l'alçada de reprovació del que mereix aquesta sentència, que és, insisteixo, el fracàs del dret i el fracàs de la democràcia. Miquel Samper alerta que la sentència del procés castiga la dissidència política i recorda que afecta directament també els dos altres terrassencs encausats, Lluís Puig i Pere Soler. I a Sant Cugat del Vallès també es feia aquest dilluns una manifestació de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem. Una mobilització i un missatge institucional han criticat l'ordre judicial.
quienes defendemos hoy estos valores. L'exconseller santcugatenc Raül Romeva ha estat condemnat a 12 anys de presó i 12 d'inhabilitació absoluta per sedició, en concurs medial amb un delicte de malversació de fons públics agreujat per quantitat. És el que dicta el Tribunal Suprem en la sentència del procés independentista. Una decisió qualificada d'error pel mateix Romeva a través d'una piulada i que ha provocat una protesta massiva a Sant Cugat, amb milers de persones sortint al carrer. Estem convençuts que totes les forces demòcrates, sense excepció, tenen clar que això només es pot resoldre amb més democràcia i també amb aquesta decisió immediata de posar els presos en llibertat i les preses polítiques en llibertat. Doncs estic convençuda que el contingut d'aquesta declaració tindrà el màxim suport possible de la majoria dels regidors i de les regidores d'aquest consistori. Sobre l'estabilitat del pacte de govern entre Esquerra, la CUP i el PSC arran de la sentència, els socialistes han refermat la fortalesa de l'executiu per treballar plegats malgrat les discrepàncies. Malgrat que l'agenda municipal de l'Ajuntament de Terrassa s'ha vist modificada per la situació política actual catalana, un dels actes que no s'ha pogut ajornar ha estat la sessió de treball sobre pressupostos i ordenances. El govern ha presentat aquest dimarts la seva proposta als partits de l'oposició. El govern municipal té previst augmentar la pressió fiscal al 2020. La seva proposta d'ordenances fiscals contempla un increment del 5% en l'IBI i la taxa de residus i del 2% en l'IAE, la plusvàlua i els guals. Aquests canvis impositius suposaran per l'Ajuntament gairebé 4 milions d'euros més d'ingressos. La previsió és celebrar un ple extraordinari el proper 30 d'octubre per aprovar les ordenances i també el pressupost per l'any que ve, uns comptes que encara s'estan treballant però que ja contemplen 9 milions d'euros per a inversions. Així s'ha donat a conèixer en una primera sessió de treball amb l'oposició per resoldre dubtes i recollir aportacions. En la reunió, el govern ha defensat que sense aquest increment fiscal no podria donar resposta a la part compromesa del pressupost. Un argument que no han compartit des del grup socialista, que consideren que hi ha altres maneres de gestionar els comptes per aconseguir aquesta quantitat. El portaveu del PSC, Alfredo Vega, ha lamentat que aquesta càrrega impositiva arribi en un moment en què la població té els salaris congelats i una renda mitjana per sota de la catalana. Per la seva banda, el president del grup municipal de Junts per Catalunya ha demanat posposar el debat dels pressupostos. Miquel Samper ha adduït manca d'informació i les dificultats afegides per la situació política catalana. Més coses. Tres activistes de drets humans han estat avui al Teatre Principal on han parlat de la tasca que porten a terme als seus llocs d'origen, dos d'ells de Sud-amèrica i l'altre saharaui. Ho han fet davant una audiència de 600 estudiants, 600 alumnes d'ESO, de centres educatius de la ciutat. Terrassa és un dels 15 municipis de Catalunya que participen al projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans. El projecte ha portat tres activistes internacionals fins al Teatre Principal per explicar la seva experiència davant 600 estudiants de 5 centres de secundària. Hayat Roubibi, jove periodista i activista del Sàhara Occidental, i els rapers Leonard Renteria, colombià, i Freddy Samuel Vázquez, del Salvador. La regidora de Solidaritat i Cooperació, Teresa Ciurana, ha donat la benvinguda als participants en la jornada. Us animo a que aprofiteu aquesta oportunitat que se us brinda i que sortiu d'aquesta sala amb una visió més clara i informada del món que ens envolta. Roubibi és membre del col·lectiu Equip Mèdia que denuncia l'ocupació del Sàhara Occidental per part de l'exèrcit marroquí i treballa per trencar el silenci informatiu i denunciar les vulneracions dels drets humans. Ha estat a la presó i ha patit tortures per lluitar per l'autodeterminació del seu poble. Nuestro objetivo es romper el bloqueo y el silencio mediático y también para informar internacional la situación diaria que vive mi pueblo. Els dos rapers utilitzen la música per denunciar la violència i la corrupció i per construir una via de sortida pel jovent dels seus països. Lo que hacemos es utilizar el arte como una estrategia para prevenir que caigan en los grupos armados ilegales y además para hacer seguimiento a las políticas de jóvenes de Buenaventura.
que muchos jóvenes se entusiasman con esto. Y si no se dedican a trabajar de esto, el pensamiento de la cultura hip hop queda en sus mentes, esa filosofía de respetar al prójimo, esa filosofía de buscar el bienestar a través de cosas buenas. El projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans va néixer el 2013, està impulsat per l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, l'Institut dels Drets Humans de Catalunya i l'Institut Català Internacional per la Pau. Terrassa hi participa activament. Fueron asesinados con tiros de gracia, quemados con ácido. Un total d'11 terrassencs formen part de la llista definitiva de 18 convocats pel seleccionador espanyol masculí d'hoquei herba Fred Soyer de cara a afrontar el Preolímpic de València. Recordem que la cita el 25 i 26 d'octubre davant França atorgarà un bitllet per als Jocs Olímpics de Tòquio. Les dues novetats respecte a les darreres convocatòries oficials són els agrencs del polo David Alegre i Roc Oliva. Del conjunt barceloní també s'han inclòs els terrassencs Xavi Leonard i Vicenç Ruiz. Completen la nòmina local Marc Voltó, Sergi Enrique, Marcellès i Joan Terrés de l'Atlètic i Quico Cortés, Pepe Romeu i Pau Quemada del Club Egara. N'ha quedat fora, però anirà com a jugador reserva Marc Miralles del Club Deportiu Terrassa. Els Red Sticks es concentraran el proper dissabte a València per jugar amb dos amistosos oficials contra Argentina diumenge i dilluns vinent abans d'afrontar l'eliminatòria contra França. Ja es coneixen les semifinals del Campionat de Catalunya d'hoquei herba. No hi ha hagut sorpreses i en categoria masculina s'han classificat els grans favorits. La final està prevista per diumenge a la tarda. Ja estan definides les semifinals del Campionat de Catalunya d'hoquei herba després que s'hagin disputat les últimes jornades de la competició. La final masculina i femenina tindran lloc a les instal·lacions del Polo el proper diumenge. No hi ha hagut sorpreses i en categoria masculina s'han classificat els grans favorits. Dissabte a la 1 de la tarda hi haurà el clàssic entre l'Atlètic i el Club Egara. L'altra eliminatòria a les 3 la disputaran el vigent campió el Polo contra el Júnior. En aquesta darrera jornada només calia definir l'ordre de les 4 primeres posicions. Els groc i negres han finalitzat primers de la fase regular amb 12 punts després de guanyar 2-1 al Júnior en el darrer partit. Els barcelonins han acabat segons amb 10, mentre que santcugatencs i ratllats han empatat a 9 al tercer i quart lloc respectivament. L'equip dirigit per Ramon Sala va guanyar per 5-3 el seu últim compromís contra el Terrassa. La final està prevista pel diumenge a 3:45 de la tarda. El Polo encapçala el rànquing del Campionat de Catalunya amb 33 títols. En categoria femenina, les semifinals que es disputaran al Pla del Bonaire són Egara Polo dissabte a 2:45 de la tarda i Terrassa Júnior a 3:45. N'ha quedat fora l'Atlètic. Les ratllades han finalitzat primeres amb 10 punts després d'empatar 1 contra el Júnior i guanyar 0-3 al Terrassa en les dues últimes jornades. El conjunt de les Pedritxes ha acabat segon amb 9 punts gràcies a la victòria a l'Eduardo Dualde per 1-2. El Júnior ha estat tercer amb 7 punts i el Polo quart amb 3. La final femenina s'ha programat pel diumenge a la 1 de la tarda. El Júnior és l'actual campió, tot i que el Terrassa encapçala el palmarès amb 26 títols. El Terrassa Futbol Club Femení ofereix millors sensacions, però segueix sense puntuar a la Lliga. 4 partits jugats i 4 derrotes. Ni el canvi d'entrenador ha fet variar la tendència. L'equip agrenc perdia a l'Olímpic davant el filial de l'Espanyol, 0-3. Cinquena derrota consecutiva del Terrassa a la primera nacional femenina. Ni el canvi d'entrenador amb l'arribada de Lluís Ros ha portat els primers punts al caseller terrassista. Aquest cop, però, visitava l'Olímpic el líder de la categoria, l'Espanyol B, que diumenge es va emportar la victòria per 0-3. Un cop més, i ja van unes quantes jornades, el Terrassa va encaixar un gol matiner. Als 5 minuts, Ariadna Sánchez va superar Emma Byrne, que debutava en aquest partit. Les locals van oferir poc perill en atac i 3 minuts abans del descans van veure com les blanquiblaves feien el 0-2, obra de Maria Molina, en una jugada en la qual es va lesionar la portera irlandesa. Tot apunta a una afectació al taló d'Aquiles a l'espera de més proves. En el seu lloc va sortir Andrea Santa Eulària. L'Espanyol va seguir dominant en el segon temps i en la recta final va fer el definitiu 0-3 gràcies a un cop de cap de Kenny Lewis Thompson. Considero que l'equip ha competit bé durant pràcticament tots els minuts. Al final, els últims minuts se'ns han fet llargs pel camp, pels canvis, hem hagut de fer els canvis massa aviat, i bueno,
Però la resta content, content perquè l'equip ha competit, ha estat a l'alçada i hem de continuar a treballar. El pitjor que ha passat avui no és pas el resultat, no és pas cap altra cosa que una companya s'hagi lesionat i creiem que és una lesió greu. La propera jornada el Terrassa es desplaça fins a Sant Adrià de Besòs per enfrontar-se al segon classificat, al Sant Gabriel, equip que no coneix encara la derrota. Gairebé 50 equips i més de 700 jugadors. Aquests són els números del Sant Cugat Futbol Club per aquesta nova temporada. Els santcugatencs inicien un nou curs amb el màxim nombre d'equips i jugadors de la seva història. El Sant Cugat Futbol Club ha tornat a batre rècords aquest divendres amb una presentació històrica a l'ASEM Jaume Tubau, que ha reunit més d'un miler de persones. El Club Vermell i Negre s'ha enlairat per donar el tret de sortida oficial a una temporada en la qual ha tornat a superar les xifres de l'any passat, 740 jugadors repartits en 48 equips que defensaran la samarreta i l'escut santcugatencs, uns números que encara haurien pogut ser més cridaners, però que s'han vist limitats per la falta d'espai que pateix el Sanco. L'aposta pel femení es pot materialitzar només d'una manera, que és tenint més camp. Tenim 740 jugadors, com deia la presentació, són 48 equips, i amb un camp de futbol 7 i futbol 11 és impossible ja inquibir més jugadores. Llavors el club el que necessita imperiosament és tenir més terreny, tinguéssim més terreny de joc, per descomptat que podíem créixer i molt amb el futbol femení, que és una aposta del club i és una il·lusió que tenim, malgrat no la podem portar a terme. El canvi de gespa del camp de futbol 11 ha estat una de les altres demandes del president del club a l'Ajuntament, així com la creació d'un espai social a les instal·lacions de la Jaume Tubau. Davant les peticions del Sanco, l'alcaldessa Mireia Ingla s'ha compromès a donar tot el suport al club. El Sanco sempre transmet aquests valors de la solidaritat vinculada a l'esport i del respecte, i per tant a l'Ajuntament de Sant Cugat no ens queda un altre que a més a més ho farem de bon grat que donar i suport amb tot el que calgui perquè es mereixen unes instal·lacions ben dignes. Més enllà de la festa esportiva, la presentació ha tornat a tenir un caire solidari. El club tornarà a organitzar el campus Sant Cugat Índia i iniciarà un nou projecte d'apadrinament de clubs de futbol indis per part de clubs catalans. Santa Susagna també ha confirmat que seguiran col·laborant amb l'ONG Esport Solidari Internacional, que recull material esportiu per entregar-lo als més vulnerables i que donaran el seu suport als amics de la gent gran. Per posar el punt final a la celebració, el club ha reconegut Nil Taher, el jugador que porta més anys militant a les files vermell i negres, un total de 17, amb el premi al personatge Sanco 2019. La setena cercavila Escoles de Geganters de Sant Cugat del Vallès ha reunit un any més les figures festives de 15 centres educatius de la ciutat i un de Rubí. Una jornada multitudinària que ha fet desfilar i ballar gegants i famílies. Un total de 16 centres, 15 santcugatencs i un de Rubí, i més d'un centenar d'alumnes han desfilat aquest diumenge pels carrers de la ciutat amb els seus gegants. La setena cercavila d'escoles, organitzada pels geganters de Sant Cugat i l'Ajuntament, ha reunit un any més les figures de les diverses escoles en una jornada festiva i multitudinària que ha posat punt final a la plaça d'Octavià amb l'entrega de records i una ballada conjunta. Els gegantons de la colla, la Salut i el Monjo i les figures festives de les diverses escoles han ballat durant la desfilada al ritme de la música. Qui tampoc s'ha perdut la cita han estat els caparrots de Sant Cugat, que s'han sumat a la festa amb els capgrossos infantils. Estem molt contents perquè vam haver-la d'ajornar per el temps i bueno, quan sempre que ajornes una activitat fa molta por perquè no saps com sortirà, però és una activitat, o sigui, ha vingut molta gent i estem molt contents perquè es treballa amb horari escolar, val? Però es fa fora de l'horari escolar. Això vol dir que implica tota la comunitat educativa, no? Els nens, les nenes, els mestres que animen a la canalla a venir. La setena edició de la trobada bianual ha comptat amb la presència de totes les escoles públiques de la ciutat, la concertada Avens, el Centre Obert i el Teresa Altet de Rubí. 5 d'octubre es pot visitar la Galeria Espai G d'Art del carrer de la Palla l'exposició Itinere de la pintora Laia Arnau. La mostra consta de 21 obres de diverses mides en tècnica a l'oli sobre fusta i tela, dibuix i gravat,
sobre el que també es coneix com a paper japonès. Diplomada en disseny tèxtil, Laia Arnau i Rosell és una artista nascuda a Mataró amb un ampli ventall d'exposicions arreu del territori, especialitzada en pintura, dibuix i gravat. Amb ella i amb imatges d'Itinere acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé. Bona tarda.